Soc la Meritxell Borràs i Soler i m'heu fet l'honor de poder tancar la llista de Junts per l'Hospitalet. La veritat és que és un honor perquè sou gent compromesa amb la ciutat, gent compromesa amb l'Hospitalet, que és el que més estimem. I a més que tenim una forma comú de veure el país, de veure Catalunya. La veritat és que sou un grup de gent molt ferma, encapçalada per en Jordi Montrós, que serà i és el nostre cap de llista, i a més amb gent molt diversa que representa la nostra ciutat. Gràcies per fer feina, bona feina positiva, i per ser tan coratjosos per fer la llista de Junts per l'Hospitalet amb ganes de guanyar. Avui no puc ser aquí entre vosaltres perquè estic aquí, suposo que veieu l'edifici del darrere, és el Tribunal Suprem. Ara jo sóc fora perquè estic en llibertat, però hi ha altres companys i amics que són dins, que també entomen aquest judici des de la presó. Una abraçada per tots. Gràcies.